Bona tarda. Bona tarda. Anem per començar l'acte d'avui en aquestes dues sales del monestir i també per qui ens pugui seguir a través de la pantalla, ja que és un acte que també, gràcies a Telecosta Brava, es pot seguir en directe. Avui volem reconèixer la figura del company i expert Néstor Sanchís i Guerrero en un dels seus camps d'actuació i excel·lència, que és el de l'arqueologia. Una de les motivacions d'aquest acte ha estat el curs organitzat per l'àrea d'educació dins el cicle UNED Sènior que s'està realitzant en aquesta sala mateixa, dedicada a l'arqueologia de l'Ardenya i impartit per Xavier Niell, en el qual en Néstor havia també de fer de professor. L'arqueologia i el Museu d'Història de Sant Feliu han estat dos noms que junts han aportat passes importants en el coneixement de la prehistòria a les comarques gironines de l'Empordà i la Selva. I Néstor Sanchís ha estat peça clau en ambdós camps, sigui tant en la descoberta de jaciments, sigui en el treball de conservació i divulgació al davant i al costat de col·laboradors, com s'explicarà més endavant a la taula rodona. Abans de descriure aquesta estructura de l'acte d'avui, tinc l'oportunitat aquí davant de vostès de poder expressar en nom de l'equip del museu el que ha significat poder treballar i aprendre al teu costat, Néstor, com encarar els reptes, com buscar sempre l'excel·lència, com tenir una capacitat d'inventiva per crear les pròpies eines o solucions, sigui en conservació, en restauració, sigui per poder dibuixar peces arqueològiques amb eines com càmeres oscures, tot sempre amb un bon treball d'equip, amb ironia, crítica i bon humor. Però no estic parlant del passat, no estem parlant del passat perquè el consell i ajut li demanem sempre i el rebem d'ell contínuament, malgrat fa temps que va passar a la categoria de jubilat. Des del seu treball individual i solitari a voltes ha sabut crear molts equips. No sé si això és el que es pot anomenar una individualitat col·lectiva, el ponent següent potser ens ho aclarirà. Doncs aquest acte tindrà dues parts, una en què hem volgut reivindicar la rellevància del treball arqueològic perquè aquest ens doni pautes a l'hora d'abordar les nostres actituds en el present i en el futur envers aquest món canviant. I una segona, una taula rodona amb la participació del mateix Néstor Sanchís. Llavors, per a aquesta primera part podem comptar avui amb el professor Eudald Carbonell, que el tenim aquí, que estem molt joiosos de tenir-lo. Ell, no sé si calen masses descripcions, potser me n'aniré directament a que des de l'any 91 és codirector juntament amb José María Bermúdez de Castro i Juan Luis Arzuaga de l'equip d'investigacions dels jaciments pleistocens de les serres de Atapuerca a Burgos i que aquest treball que ha fet aquest equip en aquests jaciments ha contribuït a enriquir d'una manera espectacular el coneixement científic sobre la prehistòria i la paleoantropologia, especialment pel que fa a l'evolució de la tecnologia lítica trobada en aquest jaciment de la cima de los Huesos, on s'ha descobert aquesta nova mena d'homínid, l'Homo antecessor, aquell explorador que va sortir del continent africà cap a Europa. Llavors, en fi, ha desenvolupat també la càtedra de prehistòria, que s'acaba de jubilar, d'aquesta càtedra a la Universitat Rovira i Virgili, és investigador en el grup d'autoecologia humana del quaternari d'aquesta universitat i director de l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social. Molts l'han tractat des de ben jove, quan estava investigant a les poblacions de les valls del riu Ter, Freser, a Girona, com a membre de l'Associació Arqueològica de Girona, i ha rebut nombroses distincions, entre elles el Premi Nacional de Cultura o el Príncep d'Astúries d'Investigació Científica i Tècnica. De fet, a través també de grans troballes, com l'any passat en l'abric romaní de Capellades, i realment només acabar amb la seva presentació amb una notícia recent.
sigui la de la seva darrera publicació, El futur de la humanitat, o la participació d'ell amb la creació d'una entitat que es diu Civic AI, que és una mica davant dels reptes de la intel·ligència artificial de buscar aquell benefici social que ens hauria de portar. Jo li deixo perquè ens interessa molt les seves reflexions abans d'entrar en el reconeixement i parlar més en síntesi de les passes d'en Néstor Sanchís. Gràcies. Gràcies, Sílvia, benvinguts i benvingudes. Avui és un dia molt especial per mi. Estic aquí, hauria de pas que ho diguin, per celebrar aquest homenatge a l'amic Néstor Sanchís. Per mi és un dia molt especial i en parlarem després amb el Narcís, de les aventures, de la feina, de la importància que ha tingut aquests treballs que van fer quan érem joves, sobretot aquestes comarques. Per tant, ho deixarem per després, però torno a repetir, heu tingut la sort de tenir el Néstor Sanchís aquí a Sant Feliu, això ho recordareu. La Sílvia parlava de Atapuerca. L'any que ve és el darrer any que estaré a Atapuerca, a l'excavació, a la direcció, amb el José Mario Juan Luis, quasi mig segle treballant, 46 anys farà, aquí vaig començar a anar. I quan vaig anar a treballar a Atapuerca, aquí havien fet molta feina, a les comarques gironines, però dic que ho parlem després, teníem al cap el que ens havien explicat aquí en el col·legi universitari, els professors d'història, que la importància que tenia conèixer el passat per canviar el present i per transformar el futur, que eren aquests missatges històrics de l'historiografia del segle XX, i vaig entrar amb aquesta idea, el passat serveix per canviar el present i per transformar el futur. Després d'aquest quasi mig segle de treball, penso que el passat no serveix per res. I allà a Atapuerca, els pobles que anem, que hi ha també com aquí molts molins, però per fer la farina, sempre t'ho diuen, els moliners, jo deia això, agua passada no mueve molinos, aigua que ja ha passat no serveix per res, l'aigua nova que entra, la que permet que les coses continuïn funcionant. Per tant, m'interessa molt el futur. M'interessa molt el futur de la nostra espècie. I això és una qüestió que, encara que sembli banal i que molts pensin que és apocalíptica, la nostra espècie probablement passarem un coll d'ampolla important, i en part perquè hem fet les coses malament. És a dir, hem fet coses tan temibles com la globalització, que ha uniformitzat el planeta i ha trencat la diversitat. Hem perdut llengües, cultures, conductes que han estat molt importants perquè la nostra espècie estigui viva aquí en el planeta. Hem perdut la diversitat biològica, hem perdut la diversitat conductual, la social. Pots menjar el mateix aquí que a qualsevol lloc del món. És com si l'espai no existís, ens l'hem prospit. I tot això no beneficiarà a l'adaptació de la nostra espècie en el planeta. Això és una conclusió ja per fer aquesta reflexió que estem fent ara. Però també en aquest procés han passat coses molt interessants i molt importants. Han aparegut disciplines de treball en l'evolució humana en el nostre camp, com la genètica o la proteòmica, que ens han explicat moltes coses. Per exemple, saber que la nostra espècie és un híbrid. O sigui, la nostra espècie és un híbrid que està composada per diverses estructures biològiques diferenciades que han donat lloc a aquest genotip que som nosaltres. Som una barreja que l'hem fet al llarg del temps amb els neandertals, amb els denisovas i probablement amb altres espècies o subespècies. Per tant, primer enterar-nos que ens pensàvem que érem
una espècie única, diferent, i resulta que som una espècie híbrida. Això ens ha obert els ulls també a pensar el fet de que està bé que estigui integrat amb nosaltres els gens i per tant també segurament conductes i formes de funcionar a la nostra espècie. Estàvem tots molt cofois de que, oita, això són gens de neandertals, que aquests gens de neandertals llavors tornen a creuar-se amb els sàpiens i es va produint tota aquesta sèrie de preguntes i respostes que fan cada vegada més complexa entendre realment qui som i com hem arribat a ser com som ara. Doncs ara darrerament també s'ha descobert que els neandertals porten ja gens d'homo sapiens i que molts dels gens de neandertals que pensaven que eren neandertals són de sapiens de fa 250.000 anys. Es diu integració, és la barreja que hi ha. Això torna a generar confusió perquè a l'hora de fer les anàlisis i tot ens costa molt d'identificar exactament què passa. Això passa perquè normalment la teoria sintètica de l'evolució va fer una definició d'espècie que tots coneixeu, que es poden, un mascle i una femella es poden, si es reprodueixen, doncs pertanyen a la mateixa espècie, bàsicament aquest és el funcionament. I quan parlem d'espècie parlem d'espècies paleontològiques, no d'espècies biològiques, és a dir, anem intentant entendre com és l'homo sapiens, com funciona, etc., com hem integrat les cultures, com hem desintegrat tots els processos que hem passat per arribar fins aquí. Tot això s'ha produït per atzar, no hi ha hagut ningú, no hi ha hagut cap director d'orquestra que hagi organitzat la nostra evolució, sinó que s'ha produït en diferents formes d'adaptació. I què passa ara? Ara per primera vegada la nostra espècie ha de plantejar-se molt seriosament cap a on volem anar, quants volem ser, què farem en la nostra interacció en el medi natural, en el propi planeta, quines conductes hem de fer efectives per no posar en perill la nostra vida d'espècie o planeta. No, el planeta no el podem posar en perill. Segurament si desapareguéssim, com ho expliquen tots els nostres col·legues ecòlegs, el planeta estaria molt content. En 100 anys diuen que tindria més diversitat que hi ha hagut en tota la història. Bé, per tant, nosaltres hem de pensar-nos què fem si serrem la branca on estem asseguts. Això és el primer plantejament que hem de tenir molt clar tots. Si no sabem què hem de fer a la nostra posició en aquesta estructura evolutiva, posem en perill la nostra pròpia continuïtat en el planeta. Bé, llavors, en general no hi ha receptes per explicar. Els que hem estudiat el passat, hem estudiat, que hem descobert les diferents espècies que han poblat el propi planeta, tenim una sèrie de coneixements empírics, concrets, o sigui, no filosòfics només, sinó reals, objectius sobre aquesta qüestió. I per això m'estranya molt, això ara cada vegada menys, que arqueòlegs com nosaltres plantegem qüestions sobre el futur, però tanmateix, si el passat no serveix per res, sí que pot servir per fer aquestes reflexions de què ha passat en el passat quan s'han fet les coses malament i què hem de fer en el present i en el futur perquè les coses es facin bé. Llavors, arran d'això, efectivament, ja ho ha citat la Sílvia, vaig fer una petita reflexió sobre 10 conceptes de la nostra espècie importants per tirar endavant aquest plantejament. Si fins aquí ja hem arribat per atzar, a partir d'ara l'atzar no ens ajudarà. L'atzar ha esgotat el seu combustible evolutiu amb ell mateix. L'atzar vol dir la realitat que no es pot constatar matemàticament, la probabilitat que hi hagi direcció és molt petita. Per tant, nosaltres hem de substituir l'atzar per la lògica. Hem de ser capaços d'establir mecanismes de regulació energètica del nostre mitjà, de les nostres pròpies relacions, i hem de fer una sèrie de conceptes que hi podem intervenir. Quins conceptes podem intervenir? Conceptes fonamentals, la nostra consciència com a espècie, la consciència crítica d'espècie que hem de desenvolupar moltes vegades, i la consciència operativa, és a dir, transformar el coneixement en pensament, però que sigui un pensament crític que ajudi a construir i no a destruir, que ajudi a pensar i no a no pensar, que ajudi a generar expectatives com a espècie si li donem la direcció que ha de tenir. La consciència crítica d'espècie
És el nostre paraigües, el paraigües evolutiu en el qual nosaltres hem de treballar perquè tiri endavant. No podem dir, i ara què passarà, perquè és que diu la gent, i ara què passarà amb aquesta crisi? I ara què passarà si la temperatura del planeta puja 3 graus? I ara què passarà? I ara què passarà no. Ara ens hem de plantejar d'una forma molt seriosa, tant tota la gent que treballem en els temes de l'evolució humana, és a dir, què volem que passi? Quins mecanismes hem de tirar endavant sota aquest paraigua de la consciència crítica d'espècie perquè les coses que volem que passin, passin. L'esforç que hem de fer perquè això sigui així. I si volem començar a pensar sobre aquesta consciència crítica d'espècie i fer-la específica en el sentit de que nosaltres hi puguem intervenir, hem de pensar en la nostra singularitat. I quin és l'individu, les persones? L'individualitat com a col·lectiu que és capaç de pensar i de col·laborar i de construir. Estem dient la consciència fonamental s'ha de desgranar a partir de les persones i de les persones a la seva capacitat que tenen per treballar de forma convergent cap a una direcció determinada. Aquest és el principi fonamental. Tornar a comptar amb les persones. Què ens ha passat? La despersonalització ha estat un procés molt ràpid a partir del neolític, probablement, i en el qual, i tots ho hem sentit contínuament, m'agrada molt explicar-ho, el tu calla que no tens ni puta idea d'això. I hi ha gent que en sap i ho solucionarà. A casa, tu calla que no has fotut mai res i ara ho faràs, si ho fas alguna cosa ho fotràs com el cul i per tant no funcionarà. El tu calla, que hem viscut tots a casa nostra, que hem viscut tots a fora, que hem viscut a tot arreu, és el responsable de l'individualisme i de la pèrdua de la individualitat humana. I un gran caos, perquè una vegada tu has instaurat, tu no en tens ni puta idea, la gent no col·labora ni participa perquè automàticament no se sent representada per la nostra espècie. Això és una qüestió molt important i que ens farà molta falta per refer el que estem fent. Ara estava llegint a la Rescivilització un llibre d'un col·lega molt interessant sobre els sistemes aquests que estem visquent de creixement que no tenen cap tipus de sentit i que ens poden portar cap al desastre. Però esclar, això no es fa només parlant i en conceptes. Aniré introduint alguns, i llavors n'hi ha 10, però només aniré introduint uns quants més. El tema de la feminització de l'espècie, que gràcies al feminisme s'ha introduït aquest concepte polític a l'estructura social i cultural i que fa que, això es repeteix ara contínuament, com millor tothom, però que ens ho hem de mirar molt en profunditat de que el 100% de l'espècie, no només de l'individu, pugui participar en aquesta construcció de tipus ecològic i social, que és fonamental per continuar mantenint i sabent exactament la direcció que volem prendre. Que volem prendre amb un altre concepte, que és l'equilibri ecosocial. Si no hi ha un equilibri ecosocial, serà molt difícil que la nostra espècie pugui tirar endavant. Què vol dir l'equilibri ecosocial? Vol dir que la nostra forma d'organitzar-se, els nostres creixements han de ser responsables, s'ha de treballar per una evolució responsable, fonamentalment, és bàsic, i per un progrés crític i actiu. Aquesta evolució responsable s'ha de manifestar amb les decisions que prenem i que hem de prendre contínuament per tirar endavant. Per exemple, diuen, és que en el planeta som molts. Aquesta afirmació la sentim contínuament, no? Som 8.000 milions. 8.000 milions d'individus que van a la península Ibèrica. Tota la població que hi ha al món, si els agafem, els posem de cantó, ja van a la península Ibèrica. Són aquestes problemàtiques que venen del maltusianisme del segle XIX, de que no hi haurà suficient creixement alimentari i econòmic per poder mantenir el creixement demogràfic, és una fal·làcia. El que no hi ha és una gestió responsable i constructiva de les organitzacions socials en el nostre planeta. Conseqüències d'aquests conceptes que estic explicant. La famosa Espanya vaciada, l'Espanya vaciada, està ben dit, no l'Espanya vaciada, l'Espanya vaciada com a conseqüència de la globalització. La globalització ha fet que les classes extractives d'aquest capitalisme salvatge que estem visquent al seu final hagi concentrat
les estructures en ciutats i hagi utilitzat tota la mà d'obra i tota la nostra espècie de forma extractiva per acumular capitals i per acumular informació, no perquè visqui millor la gent, sinó per acumular molt ràpidament tots aquests guanys que s'han fet històricament en aquests processos. Per tant, l'Espanya vaciada no ha estat una qüestió que s'hagi fet per atzar. Jo us he explicat abans que per atzar ens hem fet humans i per lògica els humans hem de treballar d'una altra manera. És a dir, tots els conceptes que vagin dirigits a la racionalitat humana són fonamentals per entendre-los. Posaré una altra il·lustració. Quan el Georgescu Reagan fa la seva bioeconomia, catedràtic d'Harvard, les multinacionals, suposat, fan pressió i no fan Premi Nobel, que ara en diuen el decreixement, que es pensava aquestes coses, i marginen, no escolten, perquè no és que no estigui bé o estigui malament, sinó que no tenen en compte el pensament crític i no tenen en compte les qüestions fonamentals que ens estan rodejant. No tenim alternativa. O pensem i actuem de forma crítica, o és molt probable que la nostra espècie tingui un recorregut més curt del que pensem en el nostre planeta. Hi ha molts escenaris, però 3 són els probables. Si ho fem com el cul, l'extinció. Segur. Si no fem com el cul, també ens podem extingir, perquè totes les espècies s'extingeixen. Creixen, s'extingeixen. 2. Un escenari que no hi ha canvis, com el que es mantenia fa fins 30 o 40 anys. Que ja anirem tirant, ja anirem fent, això no passa res, no hi ha hagut cap canvi important, són creixis menors que repeteixen amb el temps i tal i tal. És un altre possible escenari. I l'altre escenari és l'escenari de la participació i del canvi amb aquests conceptes que jo he anat enumerant. Per tant, ja ho sabem, si no ens posem les piles nosaltres, ens posaran les piles els propis sistemes termodinàmics del planeta i la nostra incapacitat, com deia, la nostra falta de coneixement i de treball és la pròpia nostra incapacitat dels humans, com deia Kant. Moltes gràcies. Ara demanaria si poden pujar Néstor, Narcís Soler i Xavi Niell. Bé, anem cap a la segona part d'aquest acte, que serà una taula rodona, una conversa sobre Néstor Sanchís i l'Ardenya prehistòrica, una mica aquesta visió més general que ens ha portat l'Eudald Carbonell, però valorant i analitzant una mica una època determinada. Aquí, en aquesta taula, tenim per una banda a l'Eudald Carbonell, per l'altra en Narcís Soler i Mas Ferrer. Ell ha estat arqueòleg durant molt de temps del Centre d'Investigacions Arqueològiques de la Diputació de Girona, professor de prehistòria en aquella època del Col·legi Universitari que depenia de l'Autònoma i després catedràtic de prehistòria a la Universitat de Girona. Molts dels seus treballs han estat sobre el Paleolític superior i l'Epipaleolític del nord-est de Catalunya. Ha realitzat nombroses excavacions, especialment a Serinyà, la cova de l'Arbreda, molts altres jaciments, i ara, en una altra època de la seva vida acadèmica, també es dedica sobre l'art rupestre prehistòric al Sàhara Occidental en concret. Ha estat membre científic de l'Institut de Paleontologia Humana de París, vocals de diferents centres, entre ells el del Centre Europeu de Recerques Prehistòriques de Taltabull, i ens interessa també una època determinada d'en Narcís Soler,
amb la seva coneixença amb Lluís Esteve, que ja havia publicat Lluís Esteve la prehistòria de la comarca guixolense, i que llavors ell va passar com a Lluís Esteve, com a delegat que era comarcal de la Comissaria General d'Investigacions Arqueològiques, va cridar-lo amb ell per les excavacions de Sant Benet, i aquí suposo que en Xavi Niell doncs, també incidirà en aquesta època. En Xavi Niell, doncs, ell és arqueòleg, la seva especialitat és la prehistòria, forma part del grup de recerca del Laboratori d'Arqueologia, Història Antiga i Prehistòria de la Universitat de Girona. Les seves línies d'investigació s'han centrat, doncs, per una banda agafant el relleu, no?, a l'Arbreda de Serinyà, i per l'altra doncs, tot el fenomen megalític del massís de les Gavarres Ardenya, no?, les comarques del Baix Empordà, Gironès, la Selva. Llavors, com ell ja suposo que ens explicarà també, doncs, que és una de les regions més riques, no?, a nivell de comarques de Girona, megalíticament parlant. Llavors, a mi m'interessa d'en Xavi Niell també destacar la seva faceta de divulgador i ensenyant. Jo crec que, a part d'exercir de professor de prehistòria a la Universitat de Girona, és estudiants i públic en general que han pogut rebre la seva passió i coneixements a través de cursos, i crec que els alumnes que estan aquí del curs d'arqueologia que està realitzant ho poden corroborar. Jo li deixo la paraula a en Xavi Niell, que és qui se'n cuidarà de moderar aquesta conversa. Gràcies. Doncs bona tarda a tothom. Comencem, si voleu, aquesta petita conversa sobre la figura de Néstor i també sobre la importància de la prehistòria i de l'arqueologia en general al massís de l'Ardenya Cadiretes. I per començar, jo crec que hauríem de parlar una mica de l'inici, i aprofitant que tenim en Néstor aquí, jo li volia preguntar, també perquè és curiositat meva, com vas entrar a formar part de l'equip amb en Lluís Esteve Cruanyes, amb el teu germà, amb l'Escortell? És a dir, com es va crear aquesta gran gesta, en el sentit que després a partir d'aquí va sortir tot el treball ingent de descobrir jaciments, de fer excavacions? És a dir, com es va formar una mica aquest inici? Bé, primerament he estat rumiant el per què avui estic aquí, i és a través d'una pedra molt petita de sílex, quan des de les escoles que tenies 14-15 anys es feien col·leccions de minerals. Passen anys i per un carrer de Sant Feliu torno a trobar un tall de sílex semblant, de color semblant a la mel, que semblava que l'ungla la podies, diguéssim, punxar. No era així, era pedra. Tornen a passar anys i en l'edifici que hi ha en el port, aquell mena de monstre edifici, quan van fer les excavacions per fer els fonaments, tota la terra sorra va estar depositada al costat mateix penya-segat. I passejant per allà, voltant per allà, torno a trobar el mateix tipus de sílex, que no era treballat per l'home, només era rodat, però amb més quantitat. Havien sortit de 17 metres en sota. Això ja m'estranya perquè Sant Feliu és granític, per tant, què hi feia? Aquelles mateixes pilons de sorra i de terres van ser llançats a Calassans, a darrere del port, que era un abocador. I una altra vegada, passejant per allà, la mar que amb els temporals ho havia netejat tot, i torno a trobar sílex del mateix aspecte, sempre rodat per la natura, mai treballat per l'home, que jo no ho sabia encara, i fins que arriba un moment que ja havia entrat en contacte amb Lluís Esteve, juntament amb el meu germà i en Josep Escortell, ja van començar a formar un equip de museu amb aficionats sota, diguéssim, la direcció de Lluís Esteve. Van fer excavacions, tal. Primer van començar per les coves de Roca Malvet, el Mas de Sols, el Turó de l'Àliga, que poder tu ja has repassat, Costa d'en Cirera
ironecistes de Romanyà. Llavors, si hem de parlar de l'Ardenya, jo em situo més anys, encara més anys, ja treballant en el museu o com a aficionat a l'arqueologia. Encara no s'havia donat el pas de treballar, diguéssim, com a tècnic de museu, i em trobo amb una vespa que havia anat a Sant Benet. No sé què, però a l'hora d'anar-me'n, una vespa molt antiga, al ventar cop de pedal per engegar, veig que a terra hi havia unes peces de color semblant a aquells sílex de tants anys enrere, però jo ja sabia que era sílex. Però tenien una forma determinada com si fossin estelles. I em vaig recollir unes quantes, que raro, totes amb la mateixa forma. Val a dir que, ara faré una mostra, val a dir que d'un tall de ronyó de sílex així, posat un tamany així, algú anava trencant per fer unes puntes, diguéssim, triangulars, escalents, o sigui, triangles escalents, i minuciosament treballats amb unes dimensions. Això és un escuradents pla. Si el trenquem per la meitat, aquí tenim com a peça més grossa de les dotzenes de peces amb aquest tamany, i més petites, totes treballades. Què va tocar amb el meu germà, Josep Escortell, cap a veure a Lluís Esteve, i li van començar a ensenyar aquest rapadet que tenien, que sortien d'allà, allà s'hi pretenia fer una urbanització, i per això el camí que van obrir van remoure el sòl, i això va quedar al descobert. I amb uns petits recs, quan plovia, es veien aquestes peces petites, semblants. I Lluís Esteve, en relació amb el servei d'excavacions de Girona, es posen en contacte amb ell. Perquè tu, Narcís, vas entrar en contacte amb en Lluís Esteve i l'equip del museu a partir d'aquest descobriment. Bé, ja ens coneixíem. Ja ens coneixíem, però a partir de la relativa importància que podia tenir, llavors ell hi va fer 2 o 3 campanyes d'excavacions. I què hi vau trobar? Bé, van ser unes campanyes molt interessants, no? Més, Perquè vam trobar, diguéssim, allà on hi havia hagut un campament prehistòric d'homes que vivien allà dalt a Sant Benet, que dominaven des d'allà veien el mar i el litoral, que desgraciadament, com que el terra és granític, no s'ha conservat els ossos ni s'ha conservat la matèria orgànica, però així i tot, com que hi ha un sol nivell d'ocupació, s'ha pogut datar molt bé. Primer crèiem que era una cosa d'ara fa uns 10.000 anys, del mesolític, perquè com fabricaven aquests benets que parla Néstor, sortia una cosa que en deien els microorins. El doctor Pericot tenia un article que havia comptat tots els que havien sortit de la península ibèrica i es comptaven amb els dits del peus i de les mans, no hi havia gaires. I aquí a Sant Benet hi havia centenars. I en un primer moment vàrem creure que era mesolític, però després ja de seguida vàrem veure que no, que la pròpia evidència de les sílex que es trobaven era magdalenià mitjà. I ara amb tota seguretat s'ha de datar ara fa 16 o 17.000 anys. I són abundants aquests jaciments a Catalunya? És a dir, hi ha altres llocs? N'hi ha un altre que és igual, i quasi bé podríem dir que és la mateixa gent que venia a estiuejar a Sant Feliu i que a l'hivern i que a les altres èpoques de l'any estava a les Encies. Un altre jaciment que en diguem com a d'Inferren, a les Encies, que és una parròquia de les Planes. I feien exactament el mateix. És curiós. Per tant, no n'hi ha lloc més. Aquest descobriment, a partir d'aquestes obres d'urbanització d'aquesta zona de Sant Benet, és això, donen a conèixer un jaciment
que és dels pocs que tenim a Catalunya. I una època en la prehistòria de Catalunya. I que ajuda, sobretot del final del Paleolític. Per tant, és un gran descobriment. I que és un espai que faltava, perquè entre els jaciments del Reclau Viver de Serinyà i la Vora Gran, que és Magdalena Final, hi havia un buit. I ara aquest buit s'ha pogut omplir amb aquests jaciments, d'aquesta edat que esmentava. I després l'altra cosa que heu de tenir present és que Néstor va obrir la via de conèixer l'etapa també, és a dir, hem parlat d'aquest moment del final del Paleolític, que és la primera etapa de la humanitat, però també gràcies al treball d'en Néstor, que coneixia i coneix molt bé el territori, que el havia trepitjat i que també coneixia els minerals, va saber veure que existien indústries molt més antigues i va posar la base del descobriment de part del Paleolític a casa nostra. I això l'Eudald crec que ho pot explicar molt millor. Efectivament, m'ho has plantejat molt bé. Tots coneixeu que hi havia una entitat, que és l'Associació Arqueològica de Girona, que de seguida ens van dedicar a buscar les arrels de les ocupacions humanes aquí al nostre territori. Es treballava en alguns punts. Es treballava en el propi gironès, els jaciments del Puig Sant Roca, les valls del Ter a baix, es treballava també al Montgrí, que vam fer l'excavació amb el massís, va ser les primeres del Cal d'Ullà i del Cal d'Ullà de Tarrella. Això és la història del país, la prehistòria del país. Jo vaig fer algunes descobertes a dalt a la vall del Freser i en Néstor ja estava localitzant i aplegant tota una sèrie d'eines de pedra tallades amb quars. De quars, sobretot quars. Per això ho dic, que jo sabia. I que, òbviament, va arribar, anava portant, anava mirant i tal, fins que va arribar un moment que Néstor ja havia fet una sèrie de localitzacions suficientment importants i van venir al museu a veure-les i vam estar allà per mirar i efectivament hi ha una sèrie de jaciments que el Néstor va trobar, entre els quals, per exemple, hi ha els avellaners, la part dels jaciments vells, que jo sempre he pensat que són unes indústries molt antigues. Què ha passat? Que en aquest cas s'ha pogut datar, com deia el Narcís, però amb aquestes indústries tan velles no hi ha datacions. És a dir, no coneixem datacions ben fetes que permetin confirmar tot això. Jo volia afegir que no és ben bé l'Ardenya, però en aquesta ordre de coses se li deu el descobriment de Camp Planiol, un jaciment extraordinari, que és ben bé... A Camp Planiol hi ha d'anar-hi. Va ser ningú més que Néstor podia trobar-lo, aquell jaciment, ningú més. És l'únic lloc, pel meu estat físic, posem, i per edat, que portant-me un cotxe, qui sigui, puc caminar aquell tall per ensenyar-los aquell jaciment. Vaig localitzar la font, diguéssim, de masses, diguéssim, formacions grosses, de quars, vaig fer fotografies allà on te rebien l'impacte de tot allò que tu vas veure. Però, diguéssim, l'aflorament, aquell dia que vam anar, no. Llavors vaig localitzar un dia això, vaig fer fotos, però ho he perdut perquè la tablet que ho vaig fer A més va localitzar a Camp Planiol el lloc allà on es feia el vidre, que des d'època medieval a Sant Pere Cercada s'hi havia fet molt de vidre, que ara recordo que amb ell vaig veure la mola, hi havia terra, que em sembla que després la van portar a Argimon. Argimon, sí, la van portar ells, d'Argimon, sí. És que aquest jaciment de Camp Planiol és molt important perquè sempre trobem ja les eines fetes, però aquí hi ha les fonts, és a dir, el lloc, els afloraments de quars, en aquest cas, d'on extreien les pedres per després poder fer... Els has trobat tu, aquest lloc? Ho he visitat una mica, sí. No, però has trobat el lloc? No, la part aquesta nova que has trobat no, però és molt important aquest jaciment que va trobar. Doncs m'hi has de portar. I l'altra cosa important és que aquest moment que dèiem del Paleolític inferior, que en Néstor va començar a trobar aquestes primeres 12-15 estacions, és el que després l'Associació Arqueològica de Girona, amb les seves prospeccions, en va poder trobar més de 200 o 300 jaciments. I això són els orígens de l'home, de l'humanitat, a casa nostra. Per tant, és un gran descobriment perquè fins a aquell moment es pensaven que les indústries eren de sílex i sempre es buscaven
materials així, i ell va demostrar amb el seu ull que no, que eren fets amb matèries locals i que amb quarsos, amb cornianes, amb còdols, a partir de còdols, existien aquestes indústries tan antigues. Perquè jo et volia preguntar, Néstor, com ho planificàveu les zones que havíeu al llarg d'aquests anys que havíeu de prospectar? És a dir, éreu vosaltres que per propi modo anàveu o era l'Esteve o com ho fèieu? No, era la meva fantasia, que jo volia veure estris per tot, però ja duia una mica de bagatge. Llavors jo ja em dedicava a pintar quadros a l'aire lliure, i m'organitzava de pintar cap al capvespre, una coseta petita, com a excusa, però durant tota la santa tarda, abans d'allò, buscava. Que és com vaig començar a trobar i a donar-me en compte que de quars i altres pedres fortes, dures, hi havia impactes que la natura no els produeix. Cuidado. Amb una planta o un arbre gros que faci pressió a les arrels, no hi ha impacte. Només hi ha pressió i finalment se trenca, no hi ha l'impacte. I jo veia molts impactes, fins i tot el que podríem dir més petit que això, posem-se, algunes pedres treballades d'un costat de l'altre, impacte, tot al voltant, que hi ha discos, nuclis discoidals, que d'allà hi treien cada vegada i anar voltant. Per tant, quan això ho he explicat amb gent que deia, home, i quan jo els he explicat bé tot això, diu, home, explicat així, sí. Dic, doncs ara tu explica-me com pot fer la natura que aquella pedra se posi així, al cap de segles se posi així, i així. I la cornovianita és una pedra, diguéssim, que experimenta alteració. I si trobes una pedra de cornovianita, tot amb el mateix color, ha estat fet a la mateixa setmana, posem per cas, de l'època, els mateixos dies, poder un mes, però segurament que va ser fet el mateix dia. Si fos la natura, seria que rep un cop, no sé de quina manera, punt d'impacte, i al cap de 1000 anys un altre cop, i al cap de 1000 anys més, al cap de 10.000 anys més, dic, el primer cop que va rebre està alterat, està gastat, i l'últim cop es veu l'interior, que és dents. Explica'm a tu aquesta diferència. Acaben dient, home, explicat així, aquí a Camp Planiol donen nuclis d'aquests, n'ha donat, i molts que n'hi ha d'haver per allà. Inclús el dir nuclis, no així de perfectes, però grans esclats i matèria prima n'hi ha, molta. Narcís Soler ja hi ha estat allà i va ser-hi, tu també, no? I llavors vaig trobar l'any passat, potser fa 2 anys, buscant per allà, dic, aviam, aquesta mica de corriol, i així vaig enfilar i ja de lluny vaig veure blanc, que sortia de terra, i acostos, i començo a veure impactes forts, contundents. Això ens unirem a dir. T'has de portar bé. Ja parlarem. Bueno, sí, ja queda... És que heu de ser conscients d'això, que des de la creació d'aquest equip al museu, mica en mica al llarg dels anys 70, els anys 80, van anar descobrint una gran quantitat de jaciments. És a dir, gran part del patrimoni que coneixem a la zona del Baix Empordà, del Gironès, de la Selva, és troballa de gent del museu. I el maco, l'interessant és que també, i m'agradaria que el Narcís i en l'Eudald valoressin les aportacions que van fer també a nivell metodològic, perquè l'arqueologia va anar canviant també gràcies una mica al treball que van començar a fer des del museu, una mica entre tots. Vaig aprendre d'ells i de Lluís Esteve, Però vau començar a fer coses noves que fins a aquell moment no es feien servir, i això és molt important. Jo volia dir que l'Ardenya ha estat un territori afortunat, no només perquè sigui ric, dèiem, serà ric en monuments megalítics, però en altres coses no tan ric com això, perquè de fet tots els territoris són rics. Aquí la riquesa que ha tingut és la seva gent, la gent, aquest equip, el que haurien de sumar en Lluís Pallí, per exemple, que donava el suport de la geologia, i tanta altra gent,
que va començar en Lluís Esteve i Cruanyes, i que coneix perfectament el territori, s'ha passejat, ha tingut gent com en Néstor, que és un prospector inefable, amb un ull que ho veu tot, i que ha pogut assenyalar moltíssims jaciments que donen un espessor de coneixement enorme. Això hi ha altres llocs que ha passat. Per exemple, jo abans, fa molts anys, en Francesc Riuró, que va ser un gran arqueòleg, va donar a conèixer molts jaciments de Sant Aniol de Finestres. I encara ara jo rebo molts articles del Vall de Taltaüll, perquè hi ha tants arqueòlegs que hi treballen a la Caula i a l'Aragó que tots troben jaciments de superfície. Hi ha una gran densitat. Aquí ha passat una cosa semblant. Hi ha hagut gràcies a la gent, hi ha hagut una gran densitat de descobriments. Jo penso que el bàsic, que és l'equip que va començar a formar Lluís Esteve i que després es va anar enriquint. Després hi ha la localització d'un taller de molins de mà, molins de mà, que és de Bellver, amb pedra, des del que nosaltres aquí entenem des de les antenes, mirant cap a Sant Feliu. Amb un espai mig planer bastant reduït, tenim constància de com 45 molins, alguns de sencers i fragments. Si aquell fragment amb un altre fragment no s'assemblen en res, vol dir dos molins. Per tant, comptant-ho tot, com a 45 molins de mà i algun que en deu quedar. N'hi ha 2 o 3 encastats a terra, grossos així. L'última vegada que hi vaig ser només vam localitzar un. Per fer aquests molins es necessita, o sigui, la pedra local és de granit, relativament fluixa, que es gasta i agafen aquestes formes curioses, com ara pedra alta, i la sorra aquesta es desprèn d'aquesta pedra i serveix, com que és granada, si la piques, arribes a una part, diguem, més dura i serveix per matxacar-hi gra. Però després tenim, per matxacar gra, hi ha d'haver una altra pedra dura, més que la del molí. Per fer el molí has de picar la pedra. Allà he trobat còdols, des de picadors, polidors i probablement per fer els molins, que els nostres, això està escrit, un treball que vaig fer, que de fet està escrit aquí, que a prop nostre no hi ha rius en suficient cabdal per arrodonir aquestes pedres, com ous d'estruc o ous, diguéssim, de gallina. Normalment els rius, com és el Ter, els deixen més plans, gastats però més plans. D'allà on provenien, de les penyes. Anaven a buscar la cala del Biguetà fins a Tossa. Baixaven per allà i treien aquests còdols, que ja tota la matèria era molt forta per poder matxacar. És una apreciació prou interessant. És que és molt interessant aquest punt que vas descobrir, o vau descobrir, perquè a part que sigui un lloc de pedrera, segurament també és un dels pocs llocs al massís de l'Ardenya, d'aquesta fase ja del Neolític o més cap a l'edat dels metalls, que segurament hi ha un hàbitat també en aquesta zona d'aquests replans. Això m'ho he plantejat, i m'ho havia plantejat i encara m'ho plantejo. Si tenim com 45 evidències de molins, posem un grup familiar amb 2 molins passen per fer farina. Llavors, què tenim? 20 assentaments en un lloc reduït. Cabanes fetes amb sopluig que visquessin molt a prop uns dels altres. O un sopluig comunal. I l'altra cosa interessant és que aquest punt d'hàbitat o d'extracció de pedres tens al voltant cavitats sepulcrals. Que això també és dels pocs llocs que passa, després hi ha Can Crispins, que puguis associar un lloc d'hàbitat a un lloc després d'enterrament. Per tant, també és un gran descobriment que vau fer. I, diguéssim, jo no vaig sobrepassar més amunt d'allà de la pedra sobre alta, a terme de Tossa i de Llagostera. Va ser excavat amb la seva fa i va anar-hi, us ho va ensenyar.
No ho sé, no sé el per què no vaig traspassar mirant cap a Tossès, que no ho sé. Però Déu-n'hi-do la feina que vau fer solament en aquest sector. Però resulta que arrel de la publicació del llibre aquest de rutes de bicicleta per muntanya, el doctor Bertran, sí, em porta en aquests sectors i torno a descobrir el mateix que tu ja hi havies estat excavant i encara el que queda, però per mi era desconegut. Més menirs, més coves d'enterrament o alguna mena d'abric. I segur que en queden moltes també. Però aquest sector no l'havia fet, jo em vaig quedar allà, és que no sé per què, no ho sé, I la importància d'en Néstor no és només únicament la part aquesta d'haver descobert jaciments, sinó també hi ha tota la part de restauració de materials, que també havia fet aquí al museu, la part de dibuix, que això també és molt important. Jo crec que aquí amb l'Eudal sí que hi va participar activament amb diversos peces i jaciments. Jo tinc 2 o 3 anècdotes amb el senyor Eudal. Poder la que més agradable és que em truca des de Atapuerca, diu, ui, has de venir a dibuixar. Jo cap allà vaig anar amb l'amic Reiner, que també va formar part després de l'equip de Guiu d'Esteve, i va anar cap a Burgos. Bé, ens rep ell, estem, diguéssim, penso que van estar-hi 2 dies, no ho recordo ben bé, i bueno, anem a l'excavació, em presenta l'Aurora Martín d'allà, de Burgos, no la d'aquí de Girona, i bueno, i d'allà surt una pedra, treta d'allà, i diu, te la donem perquè la dibuixis. Ah, molt bé, molt bé. Jo només havia dut el rotring, goma i llapis, i res més. Bueno, demano que se'm faciliti paper vegetal, tal, el que sigui, perquè ells estaven treballant, no arribava. Està acabant el temps, i amb en Reiner li dic, vés a Burgos i vés-me a buscar paper vegetal. Era diumenge. I l'únic que se li acut és anar a un quiosc que venien diaris a buscar paper vegetal. No sabia de què li parlava. I el va orientar, diu, a veure, mira, si tú poses por esta boca calle, por allá, encontrarás a lo mejor lo que encuentres, que es un establecimiento, tal, se'n va cap allà, era una floristeria vegetal. I li traiem papers de tota classe i mena, i no. Bueno, se'n torna cap al quiosc i compra quartilles com a mínim. Bueno, els quartilles diuen, si he vingut a dibuixar, he de dibuixar aquesta pedra. La dibuixo. Passen a treballar, ve aquesta, l'Aurora Martín, amb una altra noia, i pregunta, hombre, què haces? Diu, dibujando. Així, una mica així. A veure, diu, bueno, aprobado, sí. Vam dinar, l'endemà crec que ja ens en anàvem, vam dinar, i l'Eudal em diu, i sopar? I després d'haver sopat per allà, diu, porta el dibuix. Bueno, ha fot el dibuix, pugem una escala, sobre la porta, il·luminat allà, pantògrafs, micros, laboratori. Ple de gent de tot el món, de tota classe i colors, des de russos, australians, tota mena. Però eren verdaders científics dins del món de la prehistòria. Que carai, uita. Va i els ensenya el dibuix, els reuneix allà, els ensenya el dibuix. Sí. I l'Aurora Martín acaba dient, creo que merece un aplauso. Els pèls de punta. No ho ha explicat tot, perquè ara jo us explicaré una part que és la més important. L'anècdota és bàsica, però aquest dibuix que parla
es publica en el Journal of Human Evolution a l'any, si no recordo, ho estava mirant, el 1994. I l'altre dibuix que fa, a part d'Excalibur, l'altre dibuix es publica a la publicació del 97 de Science, la revista Human Nature més important del món. Aquest ja dibuixat. No us penseu que és un noi de poble, És que d'aquí de la importància sobretot dels dibuixos, perquè és que estan super ben fets i no m'estranya que passés això. En allà, el món científic, o sigui, el gran arqueòleg, el bon arqueòleg, o sigui, no té forçosament per saber dibuixar bé. Dibuixen de forma molt esquemàtica. Ja han rebut un cop i marquen una fletxeta. Ells ja ho saben, ja s'imaginen aquell element. Però jo, diguéssim, veient els dibuixos que feien a França, dic, oi, quines coses, jo volent imitar allò. Llavors jo, volent imitar allò, amb una mica de personalitat i tal, també li dono un punt artístic, que és el que jo feia de pintar i dibuixar, de penombres que dona l'objecte. O sigui, una mena, la llum ve d'aquí i el que reflexa en aquí voltant. I això és el que he estat fent, dotzenes i dotzenes de dibuixos per tots els, entre d'altres. És que el maco d'això és que el món científic i el món més... Aquí es barreja molt, aquí és el guai, que el món més erudit, local, aficionat, gent amb coneixements, es barreja amb el món científic i el resultat és aquesta explosió que deia al principi de troballa d'això, de centenars de jaciments. Avui hem parlat una mica d'això del paleolític, que és un dels grans descobriments perquè és la base de tot el poblament que vindrà després. Aquesta part que dèiem també del paleolític final, magdalenià, del paleolític final, però sobretot també la part del neolític o d'aquest moment dels monuments megalítics, perquè vau treballar moltíssim a Romanyà, vau treballar moltíssim, a fora hi ha una foto de l'excavació del dolmen del doctor Pericot als anys 70, que hi va participar molta gent i va ser un lloc de formació de molts arqueòlegs. Ell hi era i joves que estaven estudiant, els va convidar a venir. I no únicament d'aquest moment, perquè vosaltres també vau trobar aquí a Sant Feliu, a l'Ardenya, per la zona de Solius, a dalt a Romanyà, a la Font Picant, també moltíssims jaciments d'època ibèrica, època romana. És a dir, que heu posat les bases, és que el que hem de ser conscients és això, que gràcies al seu treball, d'ell, del seu germà, de l'Escortell, i guiats també per l'Esteve... Per l'Esteve, sí, això sí, ben remarcat, per Lluís Esteve. Però sense tot aquest treball no tindríem el coneixement que tenim ara d'aquest jaciment. Bueno, perquè aquelles ganes potser d'aventura, potser de fantasia, que vols veure moltes coses que potser no són, però algunes sí. I potser el resultat és aquest. No, sí, perquè és a partir de les excavacions, a partir de les publicacions, a partir de la recuperació del patrimoni, coneixem tot això. Que potser moltes coses s'haurien trobat amb els anys, possiblement. A partir de Lluís Esteve, un gran reconeixement, em va dir, guaita, escriu que ja t'ho corregirem. Per sort, aquelles impressions meves, en alguns llocs estan escrits i corregits per ells. Al mateix temps, jo em culturitzava per saber què hi havia aquí abans. Abans d'aquesta nau, aviam què hi havia. Aviam quins encaixaments de blocs hi havia, si eren romànics, preromànics o... Ell m'ho va fer entendre i fèiem excursions, diguéssim, per el Baix Empordà o altres llocs, i, bueno, anava explicant, veieu aquí aquest afegit, és un afegit, no és tot el mateix. Bueno, em vaig culturitzar. No, i és això, és gràcies a aquest bagatge teu i de tot l'equip, al llarg de tots aquests anys, d'excavacions, sobretot de publicacions, de donar-ho a conèixer, de recuperar-ho, que tenim tota aquesta base, i per això és normal que avui et fem aquest homenatge, perquè realment la feina que vau fer és ingent, i de vegades passa això, aquí sí perquè estava més vinculat al món científic i al món més erudit, però de vegades també és això, hauríem
d'aplaudir o de donar més suport a molta més gent que coneix el territori, que aposta pel patrimoni, perquè en definitiva és la història, són els nostres orígens, són les nostres arrels. Els que vindran a darrere teu, perquè tu agafes l'herència. No, i la gràcia és això, que hi ha molta cosa que encara es pot estudiar, amb les tècniques noves que estaves dient. I es pot revisar també. Aquí està. Que s'ha de citar ja el Joan Garcia, que va fer un article sobre l'Escola de Prehistòria de Girona. Això s'ha de reivindicar. Parla una mica d'aquestes arrels que venen de lluny, el Pericot, de tota la gent. Sí. Jo vaig començar a comprar aquelles petites revistes. A Barcelona vaig comprar un. Però és important dir-ho, perquè tu formem part, tots els que estem aquí, d'aquesta herència, d'aquesta història, d'aquesta carrera de relleus. Però en formem part, és a dir, nosaltres som ja els fòssils d'aquesta carrera. Ens hem anat fossilitzant a molt temps, no? Però vull dir que vosaltres sou la continuïtat, perquè comença probablement amb la mandíbula de Banyoles, per buscar una prehistòria. Si voleu saber coses d'aquest tipus, llegiu l'article del Joan, que allà és un article molt interessant per rememorar, per entendre el conjunt de persones i el conjunt d'arqueòlegs i paleontòlegs que han contribuït a que aquesta escola de Girona no està a Girona, està a Atapuerca, per exemple. Però bé, no tan sols està a Atapuerca, està a Etiòpia, està a Eritrea, està a Azerbaidjan, està a Argentina, està a Marroc, està a Túnez, no hi ha cap continent on la traça aquesta que van fer aquí a Girona els deixebles nostres no estiguin treballant. Això forma part, i per això avui us he dit abans que era molt especial. Jo demanaria un aplaudiment pel Néstor. Penseu que som els sants innocents, I potser m'han portat aquí enganyat, quasi. Ara, si voleu, obrim un petit torn de preguntes. No sé si teniu alguna pregunta tant per en Néstor, per l'Eudald, per en Narcís. Jo, si hi ha temps, li he demanat permís, per dir una anècdota. Quan ell es presenta a Atapuerca, és una zona de maniobres de l'exèrcit, aquell sector. Es presenta el comandant del lloc, si era guàrdia civil o no ho sé, y se presenta. Usted es el Carbonero, el comunista. Pues, ¿sabe lo que les hacíamos a los comunistas? Usted dirá, de esta ventana para abajo. I jo, ell ho diu diferent, però jo dic, i ara tengo que protegerle, que se va convertir en un personatge mundial. I el havien de protegir. Està molt ben explicat, però no és ben bé així. Era el cap... No canviarà molt, però vull voler que sàpiga que jo estava allà, per tant us ho puc explicar. Era a Capitania General. I era el capità general. Això estem parlant de principis dels 90, i el que diu ell, bàsicament semblant, diu, Carbonell, usted es rojo comunista, dic, por supuesto. Y diu, ya sabes qué hacíamos, ¿no? Con los comunistas. Dic, pues no, pues los tirábamos por la ventana, había accidentes y se caían por la ventana. Y yo vaig contestar-li, es conocido de todos el carácter democrático del ejército español.
Doncs si teniu alguna pregunta, crec que hi ha el micròfon que us el podem passar, si algú s'anima. A mi m'agradaria saber, ja aprofitant que hi ets aquí, Néstor, el tema del jaciment arqueològic del poblat ibèric, d'aquí dalt de Plana Basarda, si té importància o no, i si en té com és que Sant Feliu no hi posa i Santa Cristina. Aquí tinc un company que sempre en diu d'aquell jaciment, el jaciment maleït, perquè al ser molt allunyat sempre hi ha hagut furtivisme. Llavors, jo he estat allà, he vist estructures i he vist remenament i quantitat de ceràmica escampada. No s'hi ha fet mai cap excavació científica, mai. S'ha anat allà, qui sigui ha excavat les sitges que hi ha i no gaire més. És lluny, un despoblat, i qui ho vigila? Sí que hi poden haver sistemes, però això no s'ha dut a terme. Més preguntes? Sense por, no tingueu por, aprofiteu. Bueno, mira, yo soy una alumna de Néstor de acuarelas, he aprendido muchísimo con él y solamente quería destacar una cosa de él. Es que siempre me he admirado de que una persona con muy pocos estudios, porque en ese momento de nuestra historia había muchas carencias y él sin una base reglada de estudios y de todo, con su gran curiosidad, con su poder de observación, porque a mí me admira el poder de observación y eso yo lo veo en la acuarela y en la pintura, pero claro, en todas las etapas de su vida, eso es lo que le ha llevado a hacer muchas cosas para las que otras personas con mucha más preparación que él han llegado por los estudios, por lo que sea, pero él ha ido desde abajo, sin ninguna base, ha entrado en ese mundo y yo creo que no ha sido suficientemente alabado y he tenido en cuenta a veces, sí, por mucha más gente, de que tenemos una persona que a mí siempre me recuerda a la gente del Renacimiento, que le gustaban 200.000 cosas y que hacían muchas pequeñas cosas y que si igual hubiera tenido muchas más posibilidades, hubiera podido llegar a mucho más, ¿no? A mí me gustaría resaltar eso de Néstor. Venga, un beso muy grande. Engañado o no, hoy se reconoce. Alguna altra pregunta? Algú que vulgui? Bueno, Néstor, no volia acabar també sense fer una aportació per contextualitzar tot això una mica, no reivindicar una generació d'arqueòlegs que pertanyien una mica a un context de treball del postfranquisme, estem parlant de mitjans dels 70, eren gent sense recursos, diguéssim, a nivell acadèmics, i una cosa que s'havia de remarcar, que és que les institucions oficials, la Universitat de Barcelona en aquell moment, i els màxims representants dels professors oficials no veien molt clar aquelles indústries de política inferior, però a partir del treball d'aquesta gent, després amb la col·laboració amb el senyor Canal, que també es reivindica juntament amb el Néstor, són capaços, a través de contactes internacionals, de buscar un reconeixement a unes indústries que només una feina com la d'ells, àrdua, moltes vegades en la penombra, per no dir en la clandestinitat moltes vegades, van trobant una oficialitat que després les universitats locals de Catalunya reconeixen. Llavors també recordar que el Néstor és un home, ja sé, quan em vas trucar per telèfon vas dir, convido que es fa una xerrada, dic no, una xerrada no, és un homenatge molt merescut, és un home molt modest, però gràcies a aquestes figures que als anys 70 treballaven d'alguna manera
amb aquestes condicions, avui en dia el període del Paleolític inferior és reconegut, és aplaudit. Abans l'Eudal ha parlat d'una escola, són la gent que comencen a treballar en una escola, l'escola de Girona, que avui dia és reconeguda i que té persones treballant en els millors jaciments i que publiquen en les millors revistes del món. Això no hagués estat possible sense el treball als anys 70 que gent com el Néstor va començar a fer. Així que moltes gràcies i molt merescut homenatge. Em deixeu dir una altra anècdota? Aquesta vegada va intervenir en Narcís Soler. Hi va haver a Torroella de Montgrí unes xerrades, congrés nacional, Espanya, a Torroella de Montgrí. I jo presento un treball que si me'l llegeixo dic, carai, sí que va ser atrevit a dir tot això. I presento el treball i explico, i amb aquestes, que sembla ser que una subdirectora general o semblant del Museu Arqueològic de Madrid va, s'aixeca i em diu: ¿y cómo que es que usted levantó del suelo estos cuarzos? Digo, ai, quina me cau a sobre. Ell, seguidament, va y diu: tengo la constancia y reafirmo de que Néstor, cuando sustrajo, que es lo que va a decir aquello, estas piezas del suelo, no había ninguna ley en defensa del patrimonio. Lo va salvar. ¿Recordes? Alguna més? No? Doncs si voleu donem per acabada aquesta part i passem... Sí, ara demanarien l'alcalde accidental i primer tinent d'alcalde, Josep Melcior Muñoz Ayats, que s'incorpori. Bé, bona tarda, gràcies per la vostra assistència. Néstor, avui sí que és un homenatge, encara que sigui el Dia dels Innocents. I a més un homenatge de ciutadania i dels ciutadans i ciutadanes que crec que és públic i notori que et devem molt. La ciutat et deu molt. I avui també estàs molt ben acompanyat en la taula i en la sala. I en nom de la ciutat que avui tinc l'honor de representar, et volia agrair tota la feina que has fet. Però crec que convé també ressaltar que estiguis acompanyat, en aquest cas, d'en Narcís, que m'he anat a presentar com a exalumne i diu, carai, això ja fa molt de temps també. Una persona com ell, que tu saps i tots sabeu que és una de les persones que per la prehistòria a les nostres comarques és un referent. Que tinguis també les noves generacions, amb en Xavi aquí, que ens aportarà, segur que ens donarà continuïtat. I sobretot, Néstor, que avui estiguis al costat de l'Eudald Carbonell, això també és realment d'agrair amb ell i a tu per la vostra relació i amistat i pel prestigi que ens dona com a ciutat poder comptar amb una persona d'aquest nivell avui a Sant Feliu de Guíxols en l'homenatge a en Néstor. Això crec que ho hem de valorar-ho substancialment. Avui hem aprofundit en uns temes que en Néstor l'apassionen i com veieu està actiu amb tot el tema encara de l'arqueologia. En Néstor com a ciutadà, doncs, què t'hem de dir la resta de ciutadans? Agrair-te la feina que has fet amb el tema de l'arqueologia, amb el tema com a artista, amb el tema de tot el teu esforç per recuperar el nostre passat. I aquest Néstor, que també va ser treballador públic, que ens va acompanyar durant uns anys per fer realitat el projecte cultural de la ciutat, jo crec que això també s'ha de reconèixer avui. Tant la teva feina particular, individual, i també la feina com a treballador públic que jo crec que vares realitzar amb el màxim de cura i amb el màxim de detall com has fet en tot el que has afrontat. I això jo crec que normalment no és el que ens succeeix en una ciutat. Néstor, avui el que t'hem de fer és agrair-te la feina que ens has fet,
seguir endavant, vigilar aquesta joventut, aviam què fan amb això de l'arqueologia, que no fos cas que se'ns perdin, i també garantir que hi hagi continuïtat amb tot el tema de la investigació, tant a nivell de la prehistòria com amb la resta d'investigacions. Penseu que sense conèixer el passat, i malgrat que l'Eudald ens ha dit que això del passat ja ens ho podem anar oblidant, però mentre, i deixa'ns que tinguem una mica d'esperança, Eudald, mentre puguem, anem defensant el nostre estudi del passat, anem defensant el nostre patrimoni cultural, i jo crec que figures com en Néstor això és el que ens han ensenyat. Perquè una altra cosa que volia afegir, que hi ha ciutadans i ciutadanes als quals considerem mestres, i en aquest cas un dels mestres que sempre faig referència, que està aquí present, com és l'Àngel, que és qui ens va, diguéssim, aportar en Néstor en el treball públic, i avui tenim una taula de mestres i alguns mestres sentats al nostre públic. Gràcies a tots els mestres, i fem aquest reconeixement, sisplau, a aquells que cada dia i avui ens han ensenyat moltes coses. Moltes gràcies a tots. Jo intuïa que m'aportaven enganyant. Bé, merci per tota la tarda en els ponents de la taula i a tots vosaltres per la vostra assistència, i ara crec, si no m'equivoco, Sílvia, que hi ha un petit moment de celebració. Gràcies a tots. Bé, doncs, conjuntament amb aquest acte d'homenatge a Néstor Sanchiz, també des de la ciutat i des del Museu d'Història especialment, on ell també havia treballat, hem preparat aquesta petita mostra que està vinculada ara mateix en l'espai que hi ha al costat de les sales de conferències, en les quals podem veure les seves 4 facetes professionals principals que ell va desenvolupar amb molta excel·lència. La seva faceta d'arqueòleg, que potser és la que més hem parlat avui, la seva faceta d'artesà, la seva faceta d'artista, en la qual també va guanyar nombrosos premis, i finalment també la d'adobador d'objectes, perquè tot comencés per A, que no seria una altra que la tasca de restaurador, de conservador, restaurador, que va desenvolupar sobretot aquí al nostre museu, al Museu d'Història de Sant Feliu de Guíxols.